En el 25 de novembre el número 5 no resulta alt si es té en compte el conjunt de nombres infinits dels que disposem i podem accedir. Però en aquesta ocasió, haver de patir dins de les nostres consciències 5 dones assassinades al País Valencià o 41 al conjunt de l'Estat a causa de la violència masclista ens ha de resultar massa alt. La societat hem de fer els possibles perquè s'esgote el temps per als agressors masclistes i hem de situar-nos del cantó del rebuig social contra aquesta mena de violència que deixa les dones i les criatures en un lloc tan feble i un lloc que pot accentuar-se a causa d'aquesta alarma sanitària en què vivim immersos. Ha arribat l'hora de fer-nos responsables i que intervinguem davant de les agressions perquè aquelles persones que agredeixen se n'adonen que no hi haurà espai per a la impunitat.